I bé, el valencià està cada vegada més present en les xarxes socials i el 35% dels creadors de contingut ja guanyen diners. És una de les conclusions de l'informe Poblet que analitza l'estat de salut del valencià en les xarxes. Hem vingut fins al llevador vell de Riba-roja perquè així es feia xafareig, el que podem dir que significa xafardejar. I així ha estat activa durant molts anys una xarxa social humana i en valencià. Ens acompanya en aquest lloc Aitor Muñoz, que és l'autor de l'informe Poblet, que analitza l'estat del valencià en les xarxes socials. Aitor, és el valencià una llengua viva i amb futur a les xarxes? És una llengua amb molta activitat, amb molts creadors, i de fet el 35% dels creadors d'Instagram ja està guanyant diners per la seva feina. Perquè els creadors de contingut en valencià no són un entre tants. Que en un món tan gran com són les xarxes socials, el valencià és una eina de diferenciació clau. A Vilafamés tenen un malnom divertidíssim, els culroigs. Encapçala el rànquing Cabra Fotuda, 200.000 seguidors en Instagram. Cabra Fotuda, especialment a través de l'humor, va aconseguir arreplegar una comunitat molt gran i ha acabat anant cap al contingut que més li agrada, que és de divulgació cultural i històrica del nostre país. Triomfen Instagram i TikTok, i baixen YouTube i Twitch. L'informe Poblet ha estudiat 460 perfils. A Iugoslàndia, doncs torna-ho a gravar. Islàndia! Hi ha un boom del vídeo vertical en valencià. La secanera de Fontanals i per a mi és de les millors. I en el cas de Georgia Moya és el món rural, que ja viu dia a dia. Místic ofegant. El Doset Pel Cafè és el podcast en valencià més escoltat i és el primer podcast en llengua cooficial que Spotify promociona. Es detecten absències. Contingut de premsa rosa en valencià. Això encara no hi ha. També falta contingut de cuina, de ciència, de tecnologia, d'esports i... Ara mateix no n'hi ha pràcticament suport institucional. El futur del valencià està en mans de tota la gent de base que en el seu temps lliure crea continguts en valencià sense esperar res a canvi. Crec que estem en un bon camí i cal seguir per a que millori encara més. De tota la vida.